Tota la informació que contenen aquestes caixes és confidencial. Som els arxius del Partit Comunista d'Sverdlovsk, als Urals, on Yeltsin va viure 54 anys. Aquí, la vida de Yeltsin no té secrets. Tot el que va escriure des que va entrar al partit, la seva correspondència amb el Kremlin, tot està curosament inventariat, començant, esclar, per les seves primeres mentides. Som al 1960. Yeltsin sol·licita l'ingrés al partit. El seu padrí es diu Vinogradov i li diu a Yeltsin que escrigui la seva autobiografia. A l'autobiografia no havia d'amagar res de la seva vida. Això era el més important. I hi ha moltes coses que ara sé. Per exemple, que Yeltsin era net de kulaks i que amagava alguns episodis de la seva vida que llavors nosaltres no coneixíem. Amaga que pertany a una família de kulaks, pagesos rics i, per tant, enemics del poble. Així és com Yeltsin comença la seva vida al partit. Som en un petit poble dels Urals. Aquí, a començaments dels anys 30, la revolució encara no ha trasbalsat la vida de la gent. Aquí és on neix Yeltsin, però, de sobte, tot canvia. La col·lectivització de la terra arriba al poble. És el tret de sortida de la batalla contra els kulaks. Com que té un molí, l'avi de Yeltsin és considerat un pagès ric i el deporten. Confisquen els béns de la família i els lliuren al kolkhoz. Yeltsin va trair el partit amb la seva autobiografia. Si hagués escrit que era net d'un kulak i tota la resta, jo no l'hauria padrinat i ell mai no hauria pogut entrar al partit. Ni tan sols ens hauríem molestat a examinar la seva candidatura. El partit tampoc sabrà res de la història del seu pare, condemnat a 3 anys el 1934. Un cop complerta la condemna, el pare treballa en la construcció. Des de molt jove, Yeltsin ja sap què vol. Serà constructor, com el seu pare, però afegint-hi un títol d'enginyer. Però per això cal anar en una gran ciutat. Amb més de 2.000 quilòmetres de Moscou, als Urals, hi ha Sverdlovsk. Amb la guerra, les fàbriques s'han desplaçat, juntament amb centenars de milers de soviètics. El 1949, Yeltsin es presenta a l'Institut Politècnic i menteix per primera vegada. En teoria, hauria pogut entrar a l'institut sense amagar la veritat sobre el passat de la seva família. Però segur que llavors els serveis secrets l'haurien vigilat i mai no hauria pogut fer carrera. Quan entra a l'institut, Yeltsin canvia de món. Comprèn que ha de fer trampes amb els seus orígens per fer realitat a les seves ambicions. A l'institut és on Yeltsin coneix Olkov. Des de llavors, les seves famílies no s'han separat. Avui, Olkov és acadèmic, professor a l'Institut Politècnic. Al 1949, els dos homes eren els millors amics del món. Teníem una professora, Ludmila Korshenko. Era més exigent amb els altres que no pas amb ella mateixa. I Yeltsin no suportava allò. Un dia li va fer una observació. La professora s'ho va prendre malament i el va fer fora de la classe. Allò el va ferir profundament. 5 minuts després, Yeltsin va tornar a entrar a la classe i va dir a un dels seus companys: «Nurik, recorda que tenim entrenament a les 4. La professora es va posar ben vermella. 5 minuts més tard va tornar a entrar. «Nurik, no et descuidis els banyadors. Són allà». I així un munt de vegades. Al final de la classe, la professora ens va suplicar: «Ajudeu-me, digueu-me què puc fer amb ell». Yeltsin ja té fusta de líder, però de moment centra les seves energies en l'esport.
Ell és qui anima els equips i qui afavoreix que l'institut faci un bon paper en les competicions esportives. I s'inscriu a les Joventuts Comunistes, per descomptat. És un pas obligat per a tots els estudiants, però, en el fons, la política no li interessa. Quan ens vam titular, ens van proposar a tots dos que ensenyéssim al Politècnic. A Yeltsin li van proposar 3 facultats diferents, però s'hi va negar. Va dir, he estudiat per aprendre a construir, i això és el que faré. Quan vam arribar a casa, va dir que volia treballar unes setmanes a la fàbrica de ciment. Li vaig preguntar per què. I Yeltsin em va contestar, com que faig servir el vostre ciment, vull saber com el fabriqueu. Era un jove enginyer molt curiós. De seguida vaig entendre que es tractava d'un home a part. En els primers temps, Yeltsin rebutja exercir els càrrecs de responsabilitat que li proposen i es passa un any realitzant, l'una rere l'altra, totes les feines de l'obra. Serà paleta, pintor i fuster. Vol dominar 12 oficis abans de dirigir els homes. A l'època de Khrushchev va ser quan es va impulsar la construcció d'habitatges per primera vegada. Sobretot la construcció d'edificis fets amb panells de ciment armat prefabricats. Era l'especialitat més sol·licitada pels constructors. I va ser justament en aquell sector tan prometedor on Yeltsin va debutar. Quan va començar el nostre projecte de construcció d'edificis amb panells prefabricats de ciment armat, ens vam preguntar qui nomenaríem enginyer en cap. I vam pensar en Yeltsin, però hi havia un problema. No era membre del partit. Llavors vam demanar a un camarada que preparés Yeltsin perquè presentés la seva candidatura. Si tu no ets membre del partit, no se't pot demanar compte ni se't poden donar ordres. En canvi, si ets membre del partit, és fàcil castigar-te. No has seguit les directrius? Torna el carnet, t'expulsem. I una vegada expulsat, ja no tindràs dret a ocupar un lloc de direcció. Yeltsin ingressa al partit per necessitat, no per elecció. S'ha casat amb Naina. Té 30 anys, l'edat adient per qui vol fer carrera dins el partit, però aquest no és el seu cas. És l'any 1960. Khrushchev ha succeït Stalin i en el país l'ambient ha canviat. Prou per donar al carrer un alè de llibertat, però no suficientment per canviar les normes d'adhesió al partit. Tres noms avalen la candidatura de Yeltsin al partit, però de sobte el seu comportament planteja problemes. Un dels padrins, Sitnikov, escriu: Yeltsin és massa sever i massa groller per la seva edat. Després d'un període d'assaig d'un any, els tres padrins fan balanç. Vinogradov escriu: de vegades, Yeltsin és groller i tracta malament els obrers. Cal que ho tingui en compte i que això no es torni a repetir mai. Un dia el responsable de construcció del partit va venir corrents al meu despatx cridant: en Yeltsin i en Sitnikov es tornen a barallar i estan a punt de pegar-se. Vine de pressa a separar-los. Com a secretari del comitè del partit, jo intervenia sovint en els seus conflictes. L'assumpte de l'acomiadament de Yeltsin es va plantejar diverses vegades, però nosaltres, el comitè del partit, hi estàvem en contra. Pensàvem que Yeltsin era un jove enginyer amb molt de futur. L'afer va anar creixent fins al punt que es van anar a queixar de mi al comitè departamental. Però allà em van donar la raó i l'assumpte va arribar fins a la direcció. Malgrat la seva adhesió tardana, les reserves dels seus padrins i els seus cops de mal geni, Yeltsin aconsegueix obrir-se horitzons.
És nomenat director de la comissió més important de la regió, la Comissió de la Construcció d'Habitatges. En aquella època, la ciutat es troba en plena expansió. Per fer-hi front, cal sacsejar els vells costums i motivar la població. L'experiència adquirida a la construcció i el seu dinamisme fan meravelles. Els defectes de Yeltsin es converteixen en qualitats valuoses. Pot exigir molt als homes. Quan Yeltsin treballava a la Comissió de la Construcció, es van batre molts rècords. Per exemple, van aconseguir construir un edifici de 8 plantes amb 4 portals en 75 dies, amb els acabats inclosos. Un home important es fixa de seguida en Yeltsin quan coincideixen a les obres. És Ryabov, el primer secretari del partit Sverdlovsk, una mena de governador, de procònsul, encarregat d'aplicar a la segona regió de Rússia la política definida per Moscou. El partit ho controla tot, gestiona la producció i escull els quadres. Així, quan Ryabov busca un cap de la construcció per a la regió, vol un directiu capaç de gestionar una empresa immensa i pensa en Yeltsin. Els camarades, els seus i els meus, em van dir que no coneixes els seus defectes. I jo els vaig contestar, no, parleu-me'n. Em van dir que era molt ambiciós, un arribista, algú que, com diem aquí, seria capaç de trepitjar qui fos per aconseguir els seus propòsits. Però jo els vaig dir, no el contracto per fer un treball ideològic, sinó per un treball industrial. Ell no serà el meu superior. Jo seré el seu. A Yeltsin l'amoïna la dimensió política del seu càrrec. Una preocupació que Ryabov li treu de seguida, a més de fixar-li les regles del joc. Per tu, Boris, la gestió. Per mi, la política. A més, ara que Yeltsin s'ha convertit en membre del partit, té obligacions. I Ryabov li ensenya bones maneres. El vesteix, li revisa els discursos, fins i tot li ensenya de somriure. Yeltsin va progressant modestament al costat del seu protector. Després ve el temps de les trobades informals de les dues parelles, on s'estableixen lligams més sòlids, i així és com Yeltsin canvia. Es converteix en el número 3 del partit de la regió. Coneix el compromís i l'esperit de família en la política. I quan es planteja la successió de Ryabov al capdavant del partit de la regió, Ryabov elimina Korovin, el successor designat, i dona suport a Yeltsin. Som al 1976 i Brezhnev crida Ryabov a Moscou. Brezhnev em va dir, per què no Korovin? Jo vaig contestar, a Korovin li falta tenacitat i voluntat, comparant-lo amb Yeltsin. Yeltsin té autoritat. Volia que l'home que m'havia de succeir fos capaç de fer-se càrrec de la regió. Una altra autobiografia de Yeltsin. I tampoc no hi ha res sobre els seus orígens. Però aquesta vegada l'assumpte és molt seriós. En convertir-se en primer secretari del partit Sverdlovsk, Yeltsin s'integra en el grup dels homes que compten al país. Tret que ell, a diferència dels altres, ha fet una carrera fora del partit.